un espai que cada dia dediquem a l'entrevista. Avui continuem les converses amb els líders de l'oposició a l'Ajuntament i avui qui ens acompanya és el senyor Alfred Bosch, que és president del grup municipal d'Esquerra Republicana. Senyor Bosch, bon dia i benvingut. Bon dia i gràcies per convidar-me. Ja sabeu que encantat de venir, vindré sempre que vulgueu. Comencem per la pregunta del $1.000.000. Podríem dir que és aquesta de si Esquerra entrarà o no finalment a formar part del govern municipal. Esquerra ara mateix té la preocupació de tirar endavant la ciutat. I aquesta és la principal preocupació. No de si assumim uns càrrecs determinats o com ens repartim el govern de la ciutat, si entrem o no entrem, creiem que això no és el tema. El tema és quin pla de ciutat tenim, quin model, com l'apliquem, com ho tirem endavant, com millorem la ciutat. Aquest és el tema per nosaltres. Per tant, això passa més per pressupostos, sobretot aquest primer pressupost que influirà en tot el mandat, i en veure com, a través dels pressupostos, en podem parlar i podem aconseguir coses per millorar la ciutat. O, per exemple, el pla d'actuació municipal, o el pla d'inversions municipals. És a dir, hem de pensar, sobretot, en quina Barcelona deixem per als ciutadans i pels ciutadans del futur, diguéssim, no? Pels nostres fills. I aquest és el tema transcendent, de veritat. Després, diguéssim, quin lloc ocupem a l'Ajuntament? Ara mateix estem a l'oposició, fem una oposició constructiva, en el sentit que estem sempre oberts a dialogar i a beneficiar la ciutat, i creiem que ara mateix és el que ens toca. Fuig d'estudi? Ho dic perquè el cap de setmana va dir, per exemple, que no li faria res entrar al govern. Uns dies abans havia dit que la seva prioritat, quan Colau va llançar aquesta proposta als partits d'esquerres, vostè va dir el que m'està dient ara, que la seva prioritat eren els pressupostos i aquest model de la ciutat de Barcelona. És que les dues coses són certes. Si no recordo malament, el que vaig dir és que nosaltres no estem en contra d'entrar a cap govern. Per definició, estem al govern de la Generalitat i havíem estat també al govern de Barcelona. O sigui, som un partit, Esquerra Republicana, que entén que per tal de beneficiar la ciutat algú ha de governar i que s'han d'arribar a acords per administrar la ciutat, el país, etc. Per tant, de per si, no és que tinguem cap mena d'al·lèrgia a administrar la ciutat i a fer-nos càrrec i a ser responsables governant. No és això. El que passa és que en cada moment hem de trobar quina és la millor solució per la gent. I nosaltres creiem que ara, en aquest moment, la millor solució és que ens centrem en allò que és important. És a dir, en la ciutat, en quina ciutat volem i en quina ciutat fem entre tots. Això passa per parlar abans d'aquests temes grossos, de com utilitzem els pressupostos. Els pressupostos són una eina, possiblement l'eina principal a l'hora de definir les prioritats. On posem els nostres diners? En què invertim? Invertim en tramvia, en metro, invertim en necessitats socials, invertim en promoció internacional. En què invertim? O invertim en tot plegat, però en quina proporció? Per tant, això és el que passa per davant. Li preguntaré una mica diferent. Què creu que és millor per la ciutat de Barcelona? Tenir un govern en minoria, com actualment té Barcelona en Comú, o tenir un govern amb estabilitat? Aquesta pregunta entenc que no és gens intencionada, no? Gens. No, evidentment, estabilitat, però l'estabilitat, quan s'assoleix, és quan tens clar cap on vas. I aleshores nosaltres voldríem saber exactament cap on vol anar el govern d'Ada Colau. És a dir, a part de tenir un projecte polític que vol participar en no sé quants comicis i a part de voler fer una nova esquerra i tot això que em sembla que ja hem entès, és a dir, què vol fer l'alcaldessa de Barcelona amb la ciutat que lidera o que ha de liderar? Què vol fer? Això és el que volem entendre. Si ho entenem, potser serà més fàcil respondre a aquesta pregunta. De moment, mentre no ho sabem, i com que per entrar en un govern has de tenir molta complicitat perquè has de compartir projecte, primer volem que es defineixi el projecte. Volem saber si ens podem posar d'acord amb el projecte aquest. Anem pas per pas. No posem per davant els càrrecs. No posem per davant el repartiment de funcions dins de l'Ajuntament. Posem per davant la ciutat. Què li diria a la gent? Hi ha moltes de veus que diuen que Esquerra no té cap interès en entrar al govern de l'Ajuntament de Barcelona, que no li convé. El que li he dit abans, no tenim al·lèrgia a governar, ni molt menys. De fet, el nostre currículum ho demostra més que sobradament. Però, en canvi, sí que tenim una certa reserva a implicar-nos en un projecte que encara no coneixem. Un projecte que per nosaltres és incert, i això jo crec que tothom ho entén. Dit també, com hem dit, que en cap moment volem perjudicar la ciutat de Barcelona ni generar-li estabilitat. Per tant, aquí estarem disposats a arribar a tots els acords que calgui en benefici de la ciutat.
No podria ser... És fàcil, no, distingir, perquè una cosa és donar suport a un govern, una altra cosa és donar suport a la ciutat. Pot ser que coincideixin, o pot ser que no, depèn de la interpretació que en facis. La prioritat per nosaltres és donar suport a la ciutat. I el govern ja veurem, no és el tema que a nosaltres ens treu la son. No seria contradictori que Esquerra entrés a formar govern amb un partit com és Barcelona en Comú, que en clau de política espanyola, parlo de Podem, podria estar pactant amb el PSOE, que sembla que el tema del referèndum de moment l'han deixat en un segon pla, i mentre que Esquerra aquí a la Generalitat de Catalunya governa en un govern de coalició amb Convergència i Unió per tirar endavant un pla que ens ha de portar cap a la independència del país, això no podria ser contradictori? No, perquè potser hi ha gent que, diguéssim, està molt obsessionada en fer política espanyola o en veure quina opció dibuixen pel que fa a la política catalana. Com que nosaltres això ja ho tenim claríssim. Parla per Ada Colau? Hi ha gent que potser té aquesta prioritat. Nosaltres no. Nosaltres ho tenim claríssim, sabem quin lloc ocupem o no ocupem a cada una d'aquestes esferes. Per tant, nosaltres ens podem, d'alguna manera, a Barcelona, deslliurar del que són aquestes preocupacions i centrar-nos en la ciutat. El nostre paper com a Esquerra Republicana a Barcelona és centrar-nos en Barcelona. I és la millor aportació que podem fer al país i a altres processos polítics en general, que Barcelona funcioni, que Barcelona sigui capital del benestar, que sigui capital de la prosperitat, que sigui capital de la convivència, que sigui capital també del talent i de la creativitat. Aquest és el nostre model de ciutat i creiem que aquesta és la millor aportació que podem fer al país en general, i no cal dir-ho, a la mateixa ciutat, als ciutadans. Ara entrem en això de les prioritats en quant a política, però tot plegat seria amb PSC o sense PSC? Perquè, per exemple, a l'àrea metropolitana sí que ja funciona un tripartit. Sí, a l'àrea metropolitana el que ens sorprèn és que aquest cop, sent com és un govern de gestió, no s'hagi permès a Convergència i Unió, que volia entrar-hi, no se li hagi permès d'entrar-hi també, perquè quan es va constituir el govern de l'àrea metropolitana, el mateix Xavier Trias i la gent de Convergència i Unió van dir que volien participar del que és un organisme de gestió que se n'ocupa de les aigües, que se n'ocupa dels residus i abocadors, que se n'ocupa dels transports i de la planificació. Per tant, és un òrgan que no és d'elecció directa i, per tant, no és tan polític com els altres. Ens sorprèn que a Convergència i Unió no se li permetés, quan hi van participar fins aleshores, en el mandat passat, hi havia 4 formacions allà portant la gestió a la ciutat, amb la filosofia, en el cas de l'àrea metropolitana, la filosofia que recollir escombraries o portar abocadors o distribuir les aigües no és ben bé una cosa d'esquerres ni de dretes, no és liberal, ni conservador, ni progressista, ni anarquista, no? S'han de recollir de la millor manera possible i, per tant, és bo que ens posem d'acord tants partits com sigui possible a l'àrea. Per això nosaltres hi som i ens agradaria que hi fos més gent, perquè seria el més lògic, el que ha passat fins ara. En canvi, aquest mandat, per alguna raó, això no s'ha contemplat. Per tant, entenc que el PSC no seria una línia vermella, ara que està tan de moda dir això de les línies vermelles per Esquerra. El que passa amb el PSC és que hi parlem molt, jo tinc una relació excel·lent amb Jaume Collboni i crec que us ho pot corroborar, i ho fa, sempre que li pregunten, però no és aquest el cas és que representem models diferents, o sigui, per compartir un govern, que no vol dir arribar a acords, o portar gestió, o posar-se d'acord amb la gestió de certs àmbits, això ho podem fer tranquil·lament. El que passa que a l'hora de fer política, de definir el futur de la ciutat i quina ciutat volem, esclar, el PSC no oblidem que nosaltres vam trencar-hi el 2007, perquè era el PSC de la consulta de la Diagonal, era el PSC de la ciutat morta, que alguns anomenen la casta, nosaltres no ho hem fet mai, però alguns en diuen la casta. Bé, era un PSC que amb el Fòrum de les Cultures possiblement ja havia arribat al seu punt de màxim esgotament, com a partit barceloní. Per tant, amb aquest PSC, que és el PSC de Pedro Sánchez, i és el que estem veient també els últims dies quina línia porta, jo crec que és molt difícil compartir govern. Llavors nosaltres el que diem és que no batem a ningú, com que no governem és impossible que ho fem, a més, seria absurd, nosaltres no tenim aquesta capacitat. Però sí que ens agradaria, si no els hi sap greu, els companys socialistes i altres companys, sí que ens agradaria triar quins són els companys de viatge que volem i els companys de pis amb qui volem compartir projecte. I governar és compartir un projecte. Per tant, a l'hora de governar, sí que aquí
doncs tenim consideracions a fer, com li acabo de fer. Tornant al tema de les prioritats per Esquerra, vostè em deia les prioritats per Esquerra són el pressupost, les prioritats per Esquerra és aquest model de ciutat. De tot això n'ha pogut parlar ja amb l'alcaldessa de Colau? Sí, parlem contínuament, Sobretot quan, diguéssim, quan passades les campanyes electorals, doncs hi ha una mica més de possibilitats i de calma per centrar-se en la ciutat de Barcelona, i tant que en parlem. I aleshores, doncs jo el que li dic a l'alcaldessa i que li he dit ara a vostè és exactament això. Anem a parlar dels pressupostos, anem a parlar de quina Barcelona volem. Ho han com fet? es tradueix... Sí. I han avançat en aquest sentit? Hem començat aquesta setmana, han començat a parlar els equips respectius sobre els pressupostos i, per tant, aportant-hi els coneixements tècnics i els coneixements, diguéssim, econòmics i de gestió que cal per tal de posar-se d'acord amb uns pressupostos. Ja veurem si això és possible. De moment estem parlant i parlarem fins a l'esgotament, perquè és el que ens interessa. En bona sintonia? Sí, sempre hi ha hagut bona sintonia, però bona sintonia en tenim amb tothom, Jo ahir amb la Carina Mejías ens va fer un fart de riure, perquè vam fer una aposta que no li explicaré, però que potser algun dia... Sí. No, perquè això, hauríem d'estar d'acord en explicar-la tots dos. Doncs hi preguntarem a la senyora Carina Mejías si tampoc els ho dirà. Tampoc ens ho voldrà explicar. Creu que serà... Però vull dir que hi ha una relació de total cordialitat, i fins i tot amb el Partit Popular, amb l'Alberto Fernández Díaz, no cal dir-ho. Això no treu, com li comentava abans, en el cas del PSC, que una cosa és la bona relació i la bona sintonia personal, que és necessària a l'hora de tirar endavant la ciutat, i l'altra cosa és que tinguem models i projectes diferents, i que per tant sigui molt difícil compartir una cosa tan intensa com és governar plegats. Vostè em diu, de moment hi ha bona sintonia en aquestes converses que han començat fa molt pocs dies, però creu factible arribar o poder tancar un acord o poder tenir una resposta a aquesta entrada o no d'Esquerra al govern de la ciutat en aquest primer trimestre que la senyora Ada Colau en una entrevista en aquesta casa marcava com a data més o menys límit? És que, diguéssim, perquè dos es posin d'acord, cal que els dos estiguin d'acord, no? A mi m'omple d'orgull i de satisfacció que l'alcaldessa de Barcelona em tiri la canya. Què vol que li digui? No sé... Es fa estimar, es deixa estimar. És que a ningú li desagrada que l'estimin, no? Però és obvi que nosaltres també hi tenim alguna cosa a dir. I el que tenim a dir és que primer parlem de la ciutat. Perquè si no, o sigui, si ara nosaltres comencéssim a parlar de govern, el primer que em preguntaria vostè, i tota la gent que ens està sentint, és, però govern per fer què? Simplement per repartir-se les cadires. I per tant, nosaltres no podem entrar en aquesta mena de debat, d'aquesta manera i amb aquestes prioritats. Primer, a veure si ens posem d'acord en quina ciutat volem. És possible que sí, és possible que no, és possible que en coses sí i en altres coses no. Explorem tot això, fins ara, dissortadament, no hem tingut la tranquil·litat anímica per tal d'explorar aquestes proximitats o distàncies, fem-ho. Hem de saber què pensem uns i altres sobre el tramvia, què pensem sobre el metro i completar les línies de metro que encara estan paralitzades, com sabeu. Hem de saber què pensem sobre les polítiques socials i com s'apliquen i què fem, si fem una renda garantida de ciutat o no la fem, com combatem l'atur, com atraiem empreses si és que en volem atraure, com garantim la convivència a la ciutat i la seguretat, què fem amb els top manta. Vostè sap que nosaltres presidim una taula sobre els top manta perquè pensem que els temes de ciutat els hem de compartir i ens hi hem d'implicar al màxim. No estem a govern, però presidim la taula dels top manta, és a dir, primer la ciutat, després ja vindran els càrrecs. Ara anem a la qüestió dels top manta. M'ha quedat però una pregunta abans que li he dit. Ara reprendrem el fil quan parlàvem de prioritats a nivell polític. Vostè li retreu a Ada Colau la seva creixent intervenció, no només en política espanyola, sinó com hem vist aquesta setmana també en política catalana, amb aquesta voluntat que expressava de crear aquest nou espai d'esquerres? No, sisplau. O sigui, aquí jo no retrec a ningú que dediqui bona part del seu temps al que li sembli. L'únic que podria retreure és si no dediqués prou atenció a la ciutat de Barcelona, perquè ella és l'alcaldessa. Per tant, li demano a l'Ada Colau que dediqui el màxim d'esforços i d'atencions a la ciutat de Barcelona i a resoldre els problemes de la ciutat, que com ella sap,
són molts i són greus i tenen solució. No? Això és l'únic que li puc retreure. I que hi posi tota l'atenció, i si vol fer altres coses, doncs, com si es vol dedicar a política internacional, vull dir, amb això no hi entrarem. Ara, sempre i quan la primera de les prioritats sigui la ciutat de la qual ella n'és l'alcaldessa i que és la nostra capital. La nostra capital és Barcelona. Si en som conscients, i del pes que té això i de la importància que té això, tota la resta jo no tinc res a dir, però, sisplau, centrem-nos en el que ens han demanat els ciutadans i el lloc on ens han posat per elecció i per decisió de la gent, no?, que ens ha votat. Ara, si parlava vostè, introduïa el tema del top manta, deia que el regidor d'Esquerra, el senyor Jordi Coronas, presideix aquesta taula del top manta, que s'ha reunit una vegada. No sé si té previst, crec, una reunió en breu. Sap quan es tornarà a reunir? Sí, si no vaig equivocat, la setmana vinent o l'altra es convocarà aquesta nova reunió. Per tant, no trigarem gaire. Està clar que no és una qüestió que vulguem eternitzar. La taula aquesta és per resoldre aquesta ocupació de l'espai públic que nosaltres creiem que s'ha de resoldre, perquè creiem que l'espai públic és de tots i perquè nosaltres, que som un partit d'esquerres, doncs creiem que un espai que és per compartir no s'ha de privatitzar, no s'hi ha de fer un negoci i menys venent productes il·legals sense permís. Per tant, és evident que això no pot continuar. De la mateixa manera que s'han d'establir uns límits molt clars i molt restrictius pel que fa a qualsevol altra ocupació de l'espai públic, siguin terrasses, sigui qualsevol activitat privada, sobretot. I que sempre els que hem estat elegits per discutir-ho i per donar autoritzacions respecte a l'espai públic som els que tenim aquesta responsabilitat. D'altra banda, també dir, lògicament, que els manters i aquella gent que s'ha vist obligada a fer aquesta activitat, doncs han de tenir oportunitats per tal de trobar-ne una altra, ja que aquesta no es podrà fer. Això també ho tenim molt clar i també hi hem de treballar molt. Com que nosaltres estem a favor d'aquesta solució, el que volem no és un debat etern que no resolgui el problema ocasionat per la venda ambulant en l'espai públic, sinó el que volem és resoldre-ho, i resoldre-ho tan ràpid com sigui possible. En aquest debat, però, es van perdent interlocutors, va haver-hi plantada dels comerciants, plantada del PP, la senyora Carina Mejías ahir mateix ens deia, ens confirmava el que ja havia anunciat, que tampoc pensen anar a la propera convocatòria, i el risc d'anar-se quedant sols en aquestes solucions? Que jo sàpiga, els únics partits que no hi han assistit són PP i Ciutadans, que per algun motiu tenen una marcada tendència a no formar part de processos majoritaris i democràtics del nostre país. Bé, els altres hi són. I pel que fa als comerciants, també van tenir una reunió, és veritat que van ser en dues tandes, van tenir una reunió, a més, amb tots els comerciants o totes les associacions de comerciants de Barcelona, que és una cosa que mai havia passat. I, en canvi, per debatre sobre aquest tema, amb el nostre lideratge, diguéssim, Esquerra Republicana, i en aquesta reunió hi vaig assistir jo, a més del Jordi Coronas, doncs els comerciants per primera vegada es van posar d'acord per venir-hi tots, perquè és un tema que els interessa, és lògic, ells també volen resoldre-ho i ràpid. PP, Ciutadans i Convergència i Unió diuen que s'està actuant amb impunitat. Vostè què en pensa? En quin cas? En el cas del top manta, des de l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres creiem que s'hauria d'haver actuat abans. Jo crec que potser aquí va haver-hi una certa ingenuïtat, no? Al principi jo recordo comentaris de l'estil, home, si només són 20 persones, tampoc hem d'exagerar. El que passa que això ha anat creixent. L'altre dia vaig parlar amb l'alcalde de Santa Marta, que va estar per aquí, de Colòmbia. Santa Marta, allò que té tren, però no té tramvia. Ho conec. Com a Marta ho conec. Segur que li havia encantat més d'una vegada. Infinites vegades, masses i tot. Doncs ell em va dir, vigilen con esto de la venda ambulante porque comienzan pocos y acaba siendo un problema. Ells tenen tot el centre de la ciutat, literalment ocupada, per xarxes d'aquestes que... El que ell em deia és que inevitablement s'acaben creant xarxes i aleshores s'acaben creant caps de xarxes i màfies i tot això genera problemes dins del que és, o sigui, fora del que és la legalitat, diguéssim, no? I que, esclar, al principi és molt més fàcil trobar solucions que no pas quan se t'ha desbordat el problema. A part que això, no ens enganyem, afecta
de forma clara el comerç que paga impostos, que té botigues llogades, que ha de demanar totes les llicències i permisos del món, i per tant tots els comerciants de la ciutat, que són molts i que donen molta prosperitat i molta vida a la ciutat, doncs també els hem de defensar i molt, perquè de vegades tenen una vida molt dura. Intenten sobreviure amb unes regulacions que són molt estrictes i amb una crisi econòmica que ha fet molt de mal a tothom. Pensem que el comerç no és només comprar i vendre, és també vida, és també llum als carrers quan se'n va el sol, és seguretat, és moviment, és humanitat, és ciutat. El comerç fa ciutat i nosaltres som uns grans defensors del petit comerç, dels eixos comercials, dels mercats, més que no pas de les grans superfícies que poden fer molt de mal, no?, aquesta vida. En canvi, això dona vida als barris i a la ciutat. No ho esgarrem, cuidem-ho. Senyor Bosch, m'estan renyant que se'ns ha acabat el temps, ens han quedat molts temes per tractar, o sigui que haurà de tornar a venir un altre dia. Sí, de seguida. Quan vulgueu, xiuleu i vinc. Moltíssimes gràcies. Gràcies.